Bé, molt bona tarda a tots i a totes. Donem inici a la sessió del ple ordinari del mes de juliol, amb indicació de que no assistirà al ple per s'ha excusat la senyora Mariona Pons. Esperem que la senyora Pietat San Juan sí que s'incorpori. En tot cas, començar el ple expressant el condol de la corporació per la mort de Gaspar Gascón, que va ser el regidor de l'Ajuntament de Granollers entre el període 1983-87. Va morir dijous passat i en nom de tots els grups municipals expressar a la seva família doncs, el nostre sentiment per aquesta mort. Passem a l'ordre del dia. El primer punt es tracta d'aprovar l'acte de la sessió anterior. Hi ha alguna qüestió? No? Doncs la donarem per aprovada. Passem als punts 2 i 3, en el que es dona compte de la fiscalització dels acords presos per als òrgans de govern de la corporació. Endavant. El punt 2 diu control i fiscalització pel ple dels òrgans de govern de la corporació i en concret dels acords adoptats per la Junta de Govern local en sessions números 23 a 26, corresponents als dies 4, 11, 18 i 25 de juny respectivament, pel repartiment que de les actes d'aquestes sessions s'han efectuat els portaveus dels partits en els termes de l'article 22.2a de la llei 7/85 de 2 d'abril. Control i fiscalització pel ple dels òrgans de govern de la corporació i en concret de les resolucions de l'alcalde, president i els seus delegats mitjançant donació de compte en els termes de l'article 22.2a de la llei 7/85 de 2 d'abril. Molt bé. Passem a la Comissió Informativa de l'Àrea de Govern i Economia. El punt 4 és un dictamen a partir del qual s'aproven diverses modificacions de la plantilla i de la relació de llocs de treball i alhora que es ratifiquen diverses resolucions al voltant de temes de personal. Senyora secretària. La part dispositiva diu el següent. Ratificar la resolució d'alcaldia número 148/2013 relativa a canvis organitzatius de l'àrea de govern i economia i àrea de serveis de les persones i àrea de planificació estratègica que afecten a diferents llocs de treball i que es transcriu literalment i que dono per reproduït. Segon, ratificar la resolució d'alcaldia número 260/2013 relativa també a la modificació de la plantilla de relació de llocs de treball amb efectes del dia 26 de març de 2013, que es transcriu i que dono per reproduir. Tercer, ratificar la resolució de la regidora de la Recursos Humans número 528/2013 relativa a canvis de funcions i centres de treball, que es transcriu literalment i que dono per reproduït. Quart, ratificar la resolució d'alcaldia número 622/2013 relativa a la modificació de la resolució d'alcaldia anterior relativa a canvis organitzatius de l'àrea de serveis de les persones i a l'àrea de govern i economia que afecten a diferents llocs de treball que ens transcriu literalment i que dono així mateix per reproduït. Cinquè, ratificar la resolució d'alcaldia número 123/2013 relativa a la transformació d'un lloc de treball d'àrea de les serveis a la persona que es transcriu literalment i que dono per reproduït. Sisè, nomenar la senyora Àngels Badia Busquets personal directiu per ocupar el lloc de treball de directora de serveis de govern que consta en la relació de llocs de treball. Setè, aprovar la modificació de la relació de llocs de treball aprovat per sessió plenària del dia 18 de desembre de 2012 relativa al complement específic de secretaria creant un complement específic amb el número 36 i que absorbeix l'anterior assenyalat com complement específic especial de secretaria. Vuitè, aprovar la modificació de la relació de llocs de treball relativa a la supressió de la nota que consta la relació de llocs de treball aprovada en sessió plenària 18 de desembre de 2012 amb el contingut següent. El personal de nou accés percebrà durant els dos primers anys dos punts menys de complement de destí. Novè, fer les publicacions d'aquests acords en el butlletí oficial de la província. Molt bé, moltes gràcies. Aquest tema és prou conegut i s'ha debatut a la comissió informativa. No hi ha intervencions demanades, sí que hi ha petició de votació. Vots favorables a la proposta? 12. Vots contraris? Cap. Abstencions? 11. Per tant, quedaria aprovada la proposta. Passem al punt número 5, un dictamen a partir del qual es ratifica un acord adoptat per la mesa de negociació del personal funcionari laboral d'aquest Ajuntament. Endavant, senyora secretària. La part dispositiva diu el següent. Primer, ratificar l'acord signat en data 5 de juliol de 2013 per la mesa de negociació del personal funcionari laboral en relació al període d'ultraactivitat de l'acord de condicions i el conveni laboral pel qual es manté la vigència de l'acord regulador de condicions del personal funcionari i del conveni col·lectiu del personal laboral de l'Ajuntament de Granollers, mentre es finalitzen les negociacions de la mesa negociadora i no s'aprova un nou acord conveni i establir un període màxim per a la negociació que
finalitzarà el proper dia 30 de setembre de 2013. Segon, aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Granollers a l'acord per al suport i a l'acompanyament als processos de negociació col·lectiva en ultraactivitat formalitzat en el si del Consell de Relacions Laborals el 18 de juny i ratificat el 25 de juny de 2013 pel conseller d'Empresa i Ocupació Felip Puig i els presidents de les patronals Foment del Treball i PIMEC i els secretaris generals de Comissions Obreres i UGT a Catalunya, respectivament Joaquim Gai de Montellà, Josep González, Joan Carles Gallego i Joan Maria Álvarez. Tercer, fer les notificacions corresponents. Bé, sobre aquest punt també hi ha coneixement i acord des de la Comissió Informativa, per tant quedaria aprovat per unanimitat. Passem a la Comissió Informativa de l'Àrea de Territori i Ciutat. El punt número 6 és un dictamen a partir del qual es liquida el contracte de gestió de servei públic del transport urbà de viatgers de Granollers. Endavant. La part dispositiva diu el següent. Primer, aprovar la liquidació del contracte de gestió de servei públic, modalitat concessió, del servei de transport urbà de viatgers amb autobús a la conurbació de Granollers, per un import de 89.543,95 €, a favor de l'empresa Autobusos de Granollers SL, i amb càrrec a la partida corresponent. Segon, requerir l'empresa Autobusos Granollers la confecció de la factura en concepte de compensació econòmica del servei de l'any 2012 per a l'import esmentat. Tercer, estimar la devolució de la fiança depositada per l'empresa Autobusos de Granollers SL en concepte de garantia del contracte de gestió del servei públic, modalitat concessió del servei de transport urbà de viatgers amb autobús a la conurbació de Granollers per un import de 3.425 €. Quart, notificar aquest acord al Departament de Comptabilitat de l'Àrea de Govern i Economia i notificar les persones interessades a aquesta resolució amb expressió de la possibilitat d'interposar els recursos corresponents. Moltes gràcies. Em farà la presentació el regidor de serveis, senyor Juan Masegovi. Endavant. Sí, gràcies, alcalde. Aunque pueda sonar redundante en mis últimas intervenciones sobre cuando llega a este punto de la liquidación del orden de la liquidación del ejercicio de los autobuses, la crisis económica que nos ocupa y que estamos sufriendo ofrece mil indicadores y uno de ellos, y en el caso que nos ocupa, es el descenso del número de pasajeros de transporte público. El balance del año 2012 ha sido especialmente negativo, ya que desde la creación del sistema tarifario integrado de la región metropolitana de Barcelona nunca se había producido un descenso tan elevado. El año pasado el conjunto del sistema perdió un total de 35 millones de pasajeros. Concretamente, para el transporte urbano de Granollers este descenso es del 12,9%, pasando de 1.341.283 pasajeros del año 2011 a 1.168.033 del año 2012, es decir, una pérdida de 173.250 pasajeros. Las causas pueden ser diversas y no por repetirlas podremos revertir la situación. Y si recuerdan, vista la tendencia a la baja y en previsión de males mayores, en el mes de septiembre pasado adoptamos una serie de medidas de reducción del servicio para tratar de frenar el incremento del déficit respecto al día previsto, al inicio del ejercicio, que en el que situábamos la previsión ya poco a la baja, en un descenso del 4%. Finalmente, con estas medidas adoptadas, el déficit adicional del servicio es de 89.543,91 €, haciendo una simulación con estos resultados, si no hubiésemos tomado ninguna medida hoy probablemente estaríamos hablando de una desviación en torno a los 140.000 € aproximadamente. Así, los números que nos ofrece esta liquidación son los siguientes. El coste total del servicio, es decir, contabilizando las horas reales del servicio, 34.185 horas, y los kilómetros realizados, 431.497, el coste total es de 2.025.973 €. Que una vez descontados los ingresos por billetaje y por publicidad suman un total de 910.832 €. Los ajustes también de la liquidación del 2011, que arrojaba un saldo a favor de la empresa, así como las acciones formativas de los programas de HM2 en los colegios de la ciudad, hacen que el resultado definitivo del déficit del servicio para el año 2012 sea de 1.166.099,91 €. Destacar también, como decía la señora secretaria, que en esta liquidación ofrece una diferencia, que es que también finaliza el contrato vigente con la empresa Autobuses Granollers SL, perteneciente al Grupo Sagales. Con lo que hoy se cierra una página en la historia del transporte público en nuestra ciudad, de la que estamos muy satisfechos. Y sirva también este punto para reconocer el gran trabajo realizado por la empresa Sagales. Se cierra una página, como decía, pero inmediatamente se abre otra, ya que, como conocen, desde el pasado 1 de enero el servicio ha pasado a desarrollarse bajo otra forma de gestión, en la que también intervienen la Generalitat de Cataluña, la Autoridad de Transporte Metropolitano, la empresa Sagales, así como el resto de municipios de la conurbación. Páginas que sin duda iremos escribiendo conjuntamente intentando incorporar aquellas propuestas que hagan que el transporte público en la ciudad sea lo más eficiente posible. Moltes gràcies. No hi ha anunciades intervencions. Sí que hi ha petició de votació. Vots favorables a la proposta. 14. Vots contraris. Cap.
Abstencions, 10. Per tant, quedaria aprovada la proposta. Passem al punt número 7. És un dictamen a partir del qual s'adjudica la prestació de serveis de conservació i manteniment de l'enllumenat públic de la ciutat. Senyora secretària. La part dispositiva diu el següent. Primer, no admetre les propostes presentades per l'empresa Legnor S.A., Mercadera Estil i Proyectos Integrales de Limpieza, PILSA, en el procediment licitatori endegat per l'adjudicació del contracte mixt per la prestació del servei de conservació i manteniment de l'enllumenat públic de l'Ajuntament de Granollers per manca de la documentació relacionada en el sobre número 3, fet que ha provocat que les seves propostes no s'ajustin al previst a la clàusula corresponent del plec de clàusules administratives particulars que regula aquest contracte i d'acord amb l'article 145 del Real Decret Legislatiu 3/2011 de 14 de novembre, que aprova el text reforç de la Llei de Contractes del Sector Públic. Segon, adjudicar a l'empresa SECE, Societat Espanyola de Construccions Elèctriques S.A., el contracte mixt per la prestació del servei de conservació i manteniment de l'enllumenat públic de l'Ajuntament de Granollers, mitjançant procediment obert, subjecte a regulació harmonitzada i tramitació ordinària, per un termini de 48 mesos i per un import màxim de 2.845.868 euros, més 597.632 euros en concepte d'IVA, el que fan un total de 3.443.500 euros. El desglòs de l'import resta en el dictamen. I també amb subjecció al plec de clàusules administratives particulars i tècniques particulars de la documentació aportada pel contractista. Tercer, formalitzar el contracte administratiu formalitzant contracte mitjançant document administratiu en el termini màxim de 5 dies naturals, posteriors als 15 dies hàbils a comptar des del següent a la data de notificació de l'acord d'adjudicació definitiva, de conformitat amb els plecs de clàusules administratives i particulars. Quart, publicar l'acord d'adjudicació del contracte mitjançant anunci en el perfil del contractant de l'òrgan de contractació, d'acord amb el que estableixen els articles 151 i 154 del text reforç de la Llei de Contractes del Sector Públic. L'anunci de formalització del contracte es publicarà en el Diari Oficial de la Unió Europea, en el BOE i en el BOP, i en el perfil del contractant de l'Ajuntament de Granollers. Cinquè, liquidar a l'empresa CESE la quantitat de 1.340 euros en concepte de despeses de publicitat del procediment IBER, convocat per adjudicar el contracte de serveis plurianuals per contractar aquest servei. Sisè, registrar el contracte objecte d'aquesta contractació en el llibre de registres de contractes de l'Ajuntament. Setè, convidar les empreses licitadores que no han resultat adjudicatàries a recollir la documentació administrativa del sobre 1 a partir del 30 de setembre de 2013 per les dependències de l'Oficina Central de Contractació i Compres d'aquest Ajuntament. Vuitè, fer les notificacions corresponents. Moltes gràcies. Farà la presentació d'aquest punt el senyor Juanma Segovia, regidor de Serveis. Endavant, senyor Segovia. En el pasado pleno municipal del mes de abril aprobamos el pliego de condiciones técnicas para licitar el mantenimiento del alumbrado público en nuestra ciudad. En él, durante mi intervención, hice un breve repaso a las características más destacables. En primer lugar, hablaba de su duración, 4 años con la posibilidad de la prórroga de 2 años más. La segunda es que se licitaba por separado del mantenimiento de las dependencias, a diferencia del sistema actual. Destaqué también los 3 conceptos en los que se dividían los trabajos a realizar, que recuerdo eran prestación 1, el control de funcionamiento y trabajos de mantenimiento, que hacía referencia a los trabajos con material, mano de obra y medios incluidos, y son, por ejemplo, la vigilancia de las instalaciones, reparación de averías, control del consumo energético, del régimen horario, etcétera, etcétera. Para esta prestación, en el conjunto de los 4 años de duración del contrato, está prevista, como decía la señora secretaria, una dotación de 1.537.765,35 más IVA. La prestación 2, trabajos relacionados con el alumbrado público, que incluía los precios para cuando se produzcan trabajos relacionados con el servicio. De manera resumida, decía que eran pues, averías causadas por terceros, por ejemplo, vandalismo, accidentes de tráfico, obras de entre empresas o peticiones de trabajo de desplazamientos de apertura de vados, derrumbes, etc. Para esta prestación estaba previsto un importe máximo de 465.785,12 euros más IVA. Y por último, para la prestación 3, trabajos de inversión y reposición de material, el contrato incluía una parte importante de inversiones relativas a reconducir los defectos relativos a la seguridad eléctrica, inversión para conseguir ahorro energético y económico, o cambio masivo de todas las lámparas de la ciudad con el objetivo de remontar la situación actual en la que se han agotado su vida útil, entre otras cosas. Para esta prestación decía que la previsión máxima era de 1.071.070,60 euros. Así pues, el presupuesto máximo de contratación para el periodo de duración de este contrato, para los 4 años, para la ejecución del mismo, era de 3.074.621,11 euros más IVA. Llegado a este punto, sí que quisiera matizar, o quizá la palabra no, desmentir alguna de las cosas que se han ido publicando en los medios de comunicación
y que puede llevar a equívoco. En concreto, la afirmación aquella de que salía de que Granollers destina 1,3 millones de euros a cambiar todas las facturas de la ciudad. Lo que dije en ese pleno, y repito hoy, es que de este 1.300.000 euros se dedicaría una parte a mejorar la seguridad eléctrica de las instalaciones, concretamente más de 328.475 euros. También se dedica más de 100.000 para poder realizar la telelectura de los contadores eléctricos de los cuadros. Y el que el resto, unos 900.000 euros, se dedicaría a mejorar la eficiencia energética de las luminarias del sistema del alumbrado, bien reduciendo la potencia o bien cambiando la lámpara, porque su vida útil ya ha llegado a su fin. Pues bien, durante este proceso de licitación se han presentado un total de 10 empresas. Son Fomento, Boquet, SECE, Imesapi, Etrabonal, UTSICE Abolacio, UTE Rubate Catrian, Alubisa, Elecnor y Mercader. Y como decía la señora secretaria, estas dos últimas finalmente fueron excluidas por falta de documentación. Del resto, y una vez analizadas las diferentes ofertas presentadas y según propone la mesa de contratación, la que obtiene una mejor puntuación ha sido la empresa SECE, Sociedad Española de Construcciones Eléctricas, con un total de 94,34 puntos sobre un total de 100. Se trata, la empresa SECE, de una empresa centenaria con un reconocido prestigio entre el sector, que presta sus servicios entre otras ciudades en Barcelona, Badalona, Manresa, Tarragona, Terrassa o Girona, por citar unos ejemplos. Como puntos a destacar de la oferta ganadora resaltaría, en cuanto a la propuesta económica del PEU, lo que hablaba anteriormente, en el que el presupuesto de licitación máximo era, recuerdo, 1.537.000, era la oferta, la empresa oferta una cantidad de 1.309.012,28 euros, es decir, unos 228.753 euros menos de lo que licitábamos, lo que representa una baja del 14,88%. En cuanto a los precios P2 y P3, la oferta realiza bajas sobre los precios unitarios, que serán los que se aplicarán sobre las operaciones que al final se vayan realizando. A modo de ejemplo, en las lámparas, equipos y luminarias hay unas bajas del 35%, la mejora de la seguridad de las instalaciones al reglamento de baja tensión un 41% o la telelectura un 20%. Decir también que todas las mejoras previstas en el pliego también han sido aceptadas por la empresa. Estas mejoras, les recuerdo, que eran la aceptación de mediciones para la puesta a norma de las instalaciones, la instalación de 80 luminarias tipo LED con sistema de detección de presencia o la instalación de 400 puntos de control individual. Decir también que en dicho pleno y satisfaciendo la petición del Grupo Municipal de Convergencia y Unión, en el que sustentó el sentido de su voto la falta de una auditoría lumínica, procedimos a encargar dicha auditoría y nos comprometimos a que estaría realizada antes de la adjudicación en el día de hoy. Transcurrido este tiempo, les puedo decir, y como pudieron comprobar en la correspondiente comisión informativa, que ya disponemos del documento básico de esta auditoría, en la que nos ayudará en la toma de decisiones para la renovación de las instalaciones que se plantean en el pliego. ya que nos indica cuál es la cantidad de luz que precisa cada calle o cada espacio público en función de su uso y el tránsito de personas y o vehículos. Perdón. En ella cabe destacar que el nivel de iluminación de la superficie de la ciudad se encuentra en un nivel alto, es decir, más iluminación de la requerida según la normativa es en un total del 31,29% de los casos. Dicho documento también nos dice que con un objetivo de encajar el 80% de la superficie iluminada dentro del margen de valores correctos que se recomienda, se conseguirá un ahorro adicional del orden de unos 68.000 euros anuales. Como ven, no es un recorrido de ahorro excepcional, ya que las medidas de ahorro que se han ido adoptando hasta la fecha han conseguido que el gasto de consumo energético se haya reducido de manera muy significativa en unos 175.000 euros al año. Donde sí que será un salto cualitativo es en la uniformidad del alumbrado, en aquellas zonas que se han apagado puntos de luz de manera selectiva. En resumen, con todo esto está previsto que al finalizar este contrato estén todas las instalaciones, cuadros, cables, puntos de luz, etcétera, cumpliendo la normativa vigente. Toda la ciudad con las lámparas nuevas, ya que una gran cantidad de ellas... Perdón. Perdón. Ya que una gran cantidad de ellas han pasado de su vida útil y no iluminan todo lo que debieran, y por tanto, con un nivel de luz óptimo. Y repito, eso no quiere decir que destinemos 1.300.000 euros a cambiar farolas, sino a hacer el alumbrado más eficiente, como he explicado anteriormente. Y todo ello con el dinero que actualmente destinamos en el presupuesto y a la vez generando un ahorro aproximado de unos 70.000 euros anuales en consumo eléctrico. La regidora de Salud Pública cuida por la salud de los compañeros. Por tanto, esperamos que el desarrollo del contrato se realice de forma satisfactoria a partir del próximo 1 de octubre, que es cuando debe entrar en vigor este contrato, y que al término del mismo nuestra ciudad disponga de un alumbrado moderno, eficiente y acorde a las normativas que van en línea de ajustar la prestación de un servicio básico como es alumbrado a las necesidades reales de la ciudad. Luz sí, pero la justa y necesaria, cuando haga falta y nada más que donde haga falta.
Esta era la sentencia que hacía en los congresos, de donde se analizaba hacia dónde deberían dirigirse las políticas energéticas de las ciudades. Y por último, no quisiera acabar mi intervención, y también es reiterativa, sin agradecer a todas las empresas que se han presentado sus ofertas, ya que nos han permitido también ver nuevas ideas para futuros concursos, como así agradecer de nuevo el excelente trabajo realizado a los técnicos de la casa, a los del Servei de Contractació, Área Económica, Intervenció, Secretaría, y de manera muy especial, permítanme, a los del Área de Serveis Municipals. Moltes gràcies. Una mica d'aigua. Sí. Bé, aquí no hi ha preguntes anunciades ni intervencions, millor dit, no, ningú ha demanat fer ús de la paraula. Sí que s'ha demanat votació. Vots favorables a la proposta? No he comptat encara. 14, vots contraris? Cap. Abstencions? 10. Molt bé, queda aprovada la proposta. Amb el vot amb el vot intermitent i, per tant, no comptabilitzat. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el punt número 8, en el que es proposa aprovar inicialment el reglament de règim d'ús dels horts de titularitat municipal. Senyora secretària, endavant. La part dispositiva diu el següent. Primer, deixar sense efecte el reglament sobre la concessió de l'ús privatiu dels terrenys de domini públic per als familiars de Granollers, aprovat per la Comissió de Govern en sessió celebrada el dia 27 de juliol del 1999 i publicat en el BOP de 3 de març del 2000. Segon, aprovar inicialment el nou reglament de règim d'ús dels horts de titularitat municipal i per l'atorgament d'autoritzacions d'ús privatiu de Granollers en substitució de l'anterior, que es transcriu a continuació i que dono per reproduït. Segon, tercer, sotmetre el precedent acord a informació pública per un termini de 30 dies hàbils, mitjançant la inserció de l'anunci corresponent en el BOP, el Diari Oficial de la Generalitat, a un dels mitjans de comunicació escrita diària, al web municipal i al tauló d'anuncis de la corporació, efectes de presentar-hi al·legacions, suggeriments i reclamacions, de conformitat amb allò que disposa l'article 63.2 del ROAS, aprovat per decret 179/1996 de 13 de juny i l'article 178 del decret legislatiu 2/2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text reforç de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Quart, acordar que transcorregut el termini anterior sense que s'hagi presentat cap reclamació, s'entendrà aprovat definitivament el reglament esmentat. Cinquè, aprovat definitivament el reglament, es tramitarà el text íntegre d'aquest acord de la seva aprovació a l'Administració General de l'Estat, delegació del Govern, a l'Administració Autonòmica i a Generalitat de Catalunya i es publicarà en el BOP i en el tauler d'anuncis de la Casa Consistorial. Molt bé, farà la presentació el regidor de Medi Ambient, senyor Albert Camps, endavant. Bona tarda, alcalde. Bé, avui presentem aprovació inicial al nou reglament que en els propers anys ha de regir la zona dels municipals situada al marge dret del riu Congost, en el polígon de Sant Julià. Actualment l'espai té una superfície de 35.000 metres quadrats, dins la qual s'ubiquen les 99 parcel·les existents destinades al conreu agrícola per l'autoconsum. Fent una mica d'història, recordar que la zona d'horts municipals va ser creada, com s'ha llegit, a l'any 1999, en el context de desmantellament progressiu dels horts incontrolats que hi havia al llarg de les dues lleres fluvials. Les actuacions el Parc del Congost primer, després van venir el Parc Firal, el Passeig Fluvial, el de la Conca del Besòs, el de la Ribera i finalment el Parc del Lledoner, van permetre recuperar per la ciutadania aquests espais que, en part, havien estat ocupats per centenars d'horts marginals. Així, els horts municipals nasqueren per oferir una alternativa als hortolans residents a Granollers. Primer foren una trentena i amb el pas dels anys s'anaren ocupant fins a arribar a les 99 parcel·les actuals. Al llarg d'aquests anys s'han anat introduint importants millores, com ara la construcció de 4 mòduls de magatzems per desar-hi les eines, la construcció d'una bassa amb aigua no potable o la instal·lació d'una xarxa de rigota a gota, entre altres actuacions. Han passat 14 anys i els horts municipals s'han anat consolidant. Han estat exemple de referència per a altres municipis que han implantat espais semblants al nostre. Mostra de la importància que ha adquirit el tema entre els municipis catalans és que en el si de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat de la Diputació de Barcelona, s'ha creat un grup temàtic sobre la gestió dels horts municipals en el qual nosaltres hi participem. La realitat avui, tanmateix, és diferent a la de fa 14 anys. Per un costat, ja hem posat fi a la reubicació dels horts incontrolats a la vora del riu Congost. Per l'altre, s'ha consolidat definitivament
l'espai destinat a horts urbans després de la finalització de les obres de reurbanització de l'Avinguda Sant Julià i carrers adjacents. I també s'ha canviat el perfil de l'usuari d'una activitat fonamentalment de lleure exercida per una persona jubilada, majoritàriament, s'ha anat afegint a aquest aspecte el de constituir un suport econòmic, una necessitat per a les famílies que en aquest moment doncs, pateixen els estralls de la crisi. Per tant, un canvi també, com comentava, en el perfil de l'usuari. Calia també doncs, procedir a l'actualització del reglament i adequar-la al nou marc normatiu i aquest nou escenari que esmentava. D'acord amb els hortolans, hem iniciat un procés de diàleg de fa aproximadament un any i aquí vull agrair públicament a les persones que ja han format part d'una comissió que vam crear amb ells, hem elaborat aquesta proposta de reglament que avui presentem a ple per la seva aprovació inicial. I per acabar voldria remarcar 8 aspectes que em sembla que són els més remarcables del nou reglament. Preveu la constitució d'una associació d'hortolans, preveu l'accés de col·lectius que treballin a tenir horts, a col·lectius que treballin de manera prioritària en col·lectius en situació o risc d'exclusió social i entitats dedicades a la promoció de varietats agrícoles tradicionals i reserva 3 parcel·les per l'Ajuntament amb finalitats educatives o sociosanitàries. Delimita gradualment la superfície de les parcel·les entre els 50 i els 100 metres quadrats, a mesura que les parcel·les de més superfície vagin quedant vacants i sempre que sigui possible, la intenció és partir-les amb l'objectiu d'augmentar el nombre d'usuaris i usuàries que puguin tenir dret a un hort, atesa la gran demanda que actualment tenim i que ja he comentat que té aspectes en aquest moment socioeconòmics. També estableix una quota anual pel sosteniment, encara que sigui testimonial, dels costos de manteniment dels horts municipals, que ja avanço doncs, que serà simbòlic i que inclourem en els pressupostos del 2014. Fixa els drets i deures dels usuaris, en aquest sentit es vol ser molt estricte. Les persones sol·licitants hauran de ser empadronades a Granollers i les entitats tenir-hi la seu social. L'objectiu d'aquest reglament no és el de fer taula rasa, sinó la de mantenir els hortolans actuals i fixar una convocatòria anual per l'adjudicació de les parcel·les vacants. I en el reglament es fixa el barem i els criteris que s'aplicaran a l'hora d'adjudicar aquestes parcel·les vacants. I per acabar, doncs, l'autorització d'aquests horts serà renovable cada 2 anys, com s'ha fet fins a l'actualitat. Moltes gràcies. No hi ha sol·licitades d'intervencions tampoc per part de cap grup. Sí que hi ha demanada que es posi votació. Vots favorables a la proposta? 23. Vots contraris? Cap? Abstenció? Una. Molt bé. Passem al punt número 9. És un dictamen a partir del qual s'aprova un conveni entre l'Ajuntament de Granollers i el Consorci de Gestió de Residus per tal de desplegar una competència de l'Ajuntament pel que fa a la gestió de la fracció de voluminosos. Endavant. La part dispositiva diu el següent. Aprovar l'esborrany del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Granollers i el Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Oriental pel desplegament parcial de l'atribució de l'exercici de la competència de l'Ajuntament de gestió de la fracció de voluminosos d'origen domèstic de residus municipals i assimilables i a la cessió d'un bé moble al Consorci d'acord amb el redactat següent i que dono per reproduït. Segon, autoritzar la despesa per un màxim de 9.975 euros més IVA. Tercer, facultar a l'alcalde senyor Josep Mayoral per la signatura del conveni. Quart, delegar a la Junta de Govern local l'aprovació de les possibles pròrrogues d'aquest conveni. Cinquè, fer les notificacions corresponents. Bé, aquest és un tema ja conegut a la comissió informativa i no hi haurà intervencions. Sí que hi ha petició de votació. Vots favorables a la proposta? Serien 20. Vots contraris? Cap. Abstencions? 4. Quedaria aprovada la proposta. Passarem a l'apartat de mocions, senyora secretària. La primera moció és la que presenten els grups municipals de Convergència i Unió, Acció Granollers, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa i Entesa, referent a l'adhesió al Pacte Nacional pel Dret a Decidir.
Aquesta moció ha estat aprovada amb els vots favorables d'aquests grups, amb l'abstenció del grup del Partit Socialista de Catalunya i amb el vot contrari del grup municipal del Partit Popular. I la part dispositiva diu el següent. Primer, adherir-se al Pacte Nacional pel Dret a Decidir a través de la plataforma dretadecidir.cat. Segon, promoure en el municipi que entitats, associacions i agents econòmics assumin també aquest procés democràtic de l'exercici del dret a decidir i a la celebració d'una consulta sobre el futur polític de Catalunya. Tercer, enviar aquesta moció a la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, a l'Associació de Municipis per la Independència, a la Federació de Municipis de Catalunya i a l'Associació Catalana de Municipis i al Consell dels Governs Locals. Moltes gràcies. Passem a la següent. La segona moció és la que presenta el grup municipal d'Acció Granollers i el grup municipal socialista, donant suport als clubs i entitats esportives catalanes davant l'acció de la Inspecció del Treball. Aquesta moció ha estat aprovada amb els vots favorables d'aquests grups, el de Convergència i Unió i el d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa Entesa, i amb l'abstenció del grup del Partit Popular. La part dispositiva diu el següent. Instar el govern de l'Estat a adoptar les mesures administratives i interpretatives necessàries a fi que, d'acord amb les previsions de l'article 1.3 de l'Estatut de Treballadors i l'article 98.1 de la Llei de Seguretat Social i la Llei 6/96 de 15 de gener del voluntariat, es delimitin amb claredat les exclusions als règims d'afiliació a la Seguretat Social de les persones que presten serveis en entitats sense ànim de lucre, que persegueixen objectius d'interès general i són membres de les mateixes, per entendre's de caràcter benèvol o voluntari, i en especial les dedicades a l'esport amateur i al voluntariat esportiu. Segon, instar la Conselleria d'Empresa i Treball la suspensió temporal de les actuacions inspectores a les entitats esportives per regularitzar i definir el marc jurídic de les relacions del treball, de col·laboracions i voluntaris als clubs entitats esportives amb caràcter retroactiu per a les entitats ja incorporades al procés d'inspecció. Tercer, instar la Conselleria d'Empresa i Treball la creació d'una taula de treball amb la representació de la Secretaria d'Estat, les entitats municipalistes, la UCEC i la UFEC, per cercar fórmules per regular el voluntariat esportiu. Quart, donar trasllat al president del Govern d'Espanya, als Ministeris d'Empleo i Seguretat Social i d'Educació, Cultura i Deporte, al president de la Generalitat de Catalunya, al conseller d'Empresa i Ocupació de la Generalitat, a les entitats municipalistes, a l'UCEC i a l'UFEC, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, del Congrés de Diputats i a la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Anem a la tercera moció. Endavant. És la que presenta el grup municipal socialista sobre la situació actual dels joves a Catalunya. Aquesta moció ha estat aprovada amb els vots a favor d'aquest grup, del de Convergència i Unió, del Partit Popular, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa i pel grup d'Acció Granollers. I la part dispositiva diu el següent. Primer, impulsar des de l'Ajuntament mesures contra l'atur juvenil que de manera transversal impliquin totes les àrees de l'Ajuntament, prioritzant les polítiques de promoció econòmica i creació d'ocupació adreçades especialment als i a les joves. Segon, reclamar al Govern de la Generalitat de Catalunya que posi en marxa un pla de xoc contra l'atur juvenil amb polítiques específiques respecte a la creació de nova ocupació i les condicions de treball dels joves, amb indicadors i eines que permetin avaluar el seu compliment. Tercer, demana al Govern de la Generalitat de Catalunya que convoqui una taula de diàleg amb sindicats, associacions empresarials, sectors socials, forces polítiques i entitats municipalistes per pactar mesures per la dinamització de l'economia i la reducció de l'atur juvenil. Quart, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a garantir la suficiència de recursos econòmics i humans per fer front a totes les necessitats de formació, orientació i intermediació laboral dels aturats i aturades, donant continuïtat laboral als orientadors i als orientadores del SOC. Cinquè, comunicar els acords al Govern de la Generalitat de Catalunya i als grups parlamentaris. Moltes gràcies. Passem a la següent moció. És la que presenta el grup municipal socialista per donar recolzament a la comissió d'estudi sobre el dret a decidir creada al Parlament de Catalunya. Aquesta moció ha estat aprovada amb els vots a favor de tots els grups de l'Ajuntament, excepte del grup municipal del Partit Popular. I la part dispositiva diu el següent. Primer, donar ple recolzament a la comissió d'estudi sobre el dret a decidir creada al si del Parlament de Catalunya. Segon, demanar la màxima celeritat en els treballs encarregats a dita comissió per tal de conèixer les diferents opcions possibles per fer efectiu el dret a decidir del poble de Catalunya sobre el seu futur. Tercer, demanar que es facilitin totes les eines necessàries perquè el conjunt de la població catalana tingui tota la informació i el coneixement precís per a l'exercici del dret a decidir i es promogui la seva participació en el procés. Moltes gràcies. Passem al següent.
Moció que presenta el grup municipal de Convergència i Unió relativa a la commemoració del 75è aniversari de l'afusellament de Manuel Carrasco i Formiguera. Aquesta moció ha estat aprovada amb els vots favorables del grup del Partit Socialista de Catalunya, de Convergència i Unió, d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa Entesa i Acció Granollers i amb l'abstenció del grup municipal del Partit Popular. I la part dispositiva diu el següent. Primer, promoure la memòria històrica del nostre país a través de la figura de Manuel Carrasco i Formiguera, que, com a molts altres personatges històrics, van dedicar la seva vida a la defensa i recuperació dels drets nacionals de Catalunya. Segon, estudiar la presència al municipi de l'exposició Manuel Carrasco i Formiguera, una vida per la llibertat, i si s'escau, reconèixer la seva figura dedicant un carrer Granollers. Amb el seu nom i aquests efectes es dona trasllat de la petició a la Comissió del Nomenclàtor. Tercer, comunicar l'aprovació d'aquesta moció al Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya, a la família Carrasco i Formiguera, i fer-ne difusió als centres educatius i a les entitats cíviques i culturals del municipi i a Unió Democràtica de Catalunya, partit membre de la Federació de Convergència i Unió, on va militar fins a la seva mort. Bé, la següent és una moció conjunta de diferents organitzacions juvenils de la ciutat. Endavant, senyora secretària. És una moció que han presentat la Joventut Nacionalista de Catalunya, les JERC, la Joventut Socialista de Catalunya i Joves d'Esquerra Verda de Granollers, i que ha tingut el suport dels grups corresponents. Ha estat aprovada... Els grups corresponents els pot... A Convergència, del Partit Socialista de Catalunya, de Convergència i Unió, d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa i també d'Acció Granollers. I que ha estat aprovada amb el vot en contra del Partit Popular. La part dispositiva diu el següent. Primer, impulsar i defensar la convocatòria d'un referèndum per tal que Catalunya pugui exercir el dret a decidir el seu futur democràticament i de forma vinculant. Segon, defensar el dret democràtic dels catalans i les catalanes a poder escollir mitjançant una pregunta clara, una resposta clara i una majoria clara al futur polític del seu país. Tercer, promoure la participació del moviment associatiu juvenil en el procés de presa de decisions col·lectiva com a moviment clau per assegurar un futur polític i social al nostre país. Molt bé, la darrera moció ha estat presentada i assumida per diversos grups municipals per l'Associació de Professionals de la Comunicació del Vallès Oriental. Aquesta moció, presentada per aquesta associació, ha comptat amb els vots favorables del Partit Socialista de Catalunya, de Convergència i Unió, d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa i d'Acció Granollers, i ha estat aprovada amb el vot en contra del Partit Popular. I la part dispositiva diu el següent. Donar suport al... Perdona, li pregaria que llegís... Sí, llegiré. Donar suport al manifest, sense informació plural no hi ha democràcia, que diu el següent. Sense informació plural no hi ha democràcia. L'Associació de Professionals de la Comunicació del Vallès Oriental manifesta la seva extrema preocupació per la desaparició en els darrers mesos de diversos mitjans de comunicació de la comarca, alguns amb un nivell d'implantació inqüestionable, com és el cas de l'històrica capçalera Revista del Vallès, mitjà degà de la ciutat de Granollers. Un final tràgic precedit per un degoteig agònic d'acomiadaments i rebaixes salarials. A escala nacional i estatal, tant mitjans públics com privats estan aplicant severes retallades de plantilla, però és a nivell local on el corró de la crisi passa amb efectes demolidors, ja que les estructures de les empreses periodístiques són més febles. El periodisme es troba en un moment de transició cap a un nou model. Apareixen nous formats que de moment no asseguren la pervivència econòmica i professional del periodisme com a principal garantia d'una informació plural i de qualitat. Davant d'aquesta situació, apel·lem a l'autoestima dels periodistes i a la responsabilitat de les administracions públiques i els empresaris dels mitjans de comunicació. Les conseqüències de la retallada són tan sagnants en àmbits sensibles com la sanitat i l'educació, que a pocs els estranya que el sector de la comunicació, amb una afectació menys directa sobre la vida dels ciutadans, necessita respiració assistida. Aquest raonament té efectes letals en tant que sembla legitimar la contundència de les retallades en els mitjans i deixen un segon pla del debat si són justes o arbitràries. Cada vegada que la nostra societat perd un mitjà de comunicació, perd un espai de reflexió i llibertat. Moltes gràcies. Passarem ara als prems preguntes i interpel·lacions per l'Acció Granollers. Endavant. Gràcies, alcalde.
Bé, avui que hem aprovat tres mocions pel dret a decidir, la meva pregunta era una mica reiterada de les que he fet els últims plens, era saber si l'equip de govern de Granollers havia pres la decisió de fer una consulta a nivell de Granollers per demanar als seus ciutadans i ciutadanes on volen ingressar els seus impostos, si a l'Agència Tributària Espanyola o a l'Agència Tributària Catalana. Gràcies. No, en tot cas, com que la pregunta és reiterada, la resposta també és reiterada. Hi ha un procés que és el que està obert, que és el del dret a decidir, i en aquest camí ens trobarem per avançar junts. Següent pregunta. No? Gràcies. No? Sí, endavant. Sí, gràcies, alcalde. En el ple del passat mes de febrer, aquest grup municipal va presentar una moció sobre la llei de morositat, moció que va comptar amb el suport de tots els grups de l'oposició i amb el vot en contra del PSC per la seva interpretació diferent de la llei 15/2010 del 5 de juliol. La moció, en síntesi, deia que l'informe elaborat per l'interventor de l'Ajuntament en relació a les factures pendents de pagament es presentessin al ple ordinari. Cal recordar el que diu aquest article, el 4.4, disposa que, sense perjudici que es pugui presentar i debatre en el ple de la corporació local, aquest informe s'ha de remetre, en tot cas, als òrgans competents del Ministeri d'Economia i Hisenda i en el seu respectiu àmbit territorial i als de les comunitats autònomes que, d'acord amb els seus estatuts d'autonomia respectius, tinguin atribuïda la tutela financera de les entitats locals. Aquests òrgans poden igualment requerir la remissió dels informes esmentats. Però si amb això no queda prou clar que ha de ser amb el ple on s'ha de presentar l'esmentat informe, es remetem també a l'article 5.4 d'aquesta mateixa llei, on diu que la intervenció incorporarà a l'informe trimestral, al ple esmentat anteriorment, una relació de les factures i documents justificatius respecte dels quals hagi transcorregut més de 3 mesos des de la seva anotació en el registre de factures i no s'hagin tramitat els corresponents expedients de reconeixement d'obligació o s'hagi de justificar l'òrgan gestor l'absència de tramitació dels mateixos. Com es pot veure, en cap moment parla de presentar aquest informe a la Comissió d'Hisenda, tal com vostès ho fan periòdicament des del mes següent que van presentar la moció i no se'ns va acceptar. I sí, diu específicament que s'ha de presentar en el ple. Per tant, aquest grup prega a l'equip de govern que faci una nova ullada a la llei 15/2010 del 5 de juliol i la compleixi. Gràcies. En tot cas, aquest equip de govern va demanar l'informe preceptiu a la senyora secretària i és el que estem complint fil per randa i, en tot cas, evidentment, la vocació de transparència prou evident perquè, com vostè ha dit molt bé, la Comissió Informativa de Gent es dona compte en cada una d'elles doncs, de la relació que vostè fa referència. Nosaltres entenem que estem complint la normativa i entenem que ho estem fent des de la més l'esperit de transparència que correspon al cas. Més preguntes? Sí. Repassant el PAM d'aquesta legislatura, veiem que per aquest any 2013 tenim previst incorporar 2 dispositius DEA, desfibriladors automàtics a la policia local. Un pel vehicle de cap de torn i un per l'edifici de la seu de la policia local. Ens consta que s'ha adquirit un d'ells, però segons ens diuen no estarà en funcionament fins que s'imparteixin uns cursos de formació obligatòria regulats pel decret 151/2012 del 20 de novembre. Entenem que això és començar la casa per la teulada, doncs en primer, el primer que s'hauria d'haver fet és els cursos de formació i després adquirir els aparells. Per tant, preguem que aquesta formació es faci el més aviat possible, doncs hem de tenir en compte que aquests aparells poden salvar vides. De què serveix gastar diners en un aparell que no es pot utilitzar? Gràcies. No sé si la regidora vol fer alguna resposta. Tal com li vam contestar, primer que això és una llei de la Generalitat, és un decret que encara no està del tot clar, per això nosaltres el que volíem és anar incorporant no només a la policia, sinó a diferents equipaments de l'Ajuntament, i el que nosaltres en aquell moment tenim és un aparell que hem adquirit, l'aparell es quedarà allà fins que no fem la formació, i anirem incorporant, no està actiu, i anirem incorporant diferents aparells quan tinguem diners i quan també tinguem diners per fer la formació. Moltes gràcies. Més preguntes? Part de Convergència i Unió. Endavant. Sí, uns quants pregs. El primer d'ells diria que va adreçat al regidor Segovia, que si no m'equivoco doncs és l'encarregat dels temes de via pública.
malgrat tot això, els pregs, diguéssim, van versats sobre el mateix tema, però en tot cas els aniré fent per separat. En primer lloc, el que sí que li volia pregar és que a la plaça Jaume I, en el barri del Lledoner, hi ha un parc infantil, uns quants gronxadors, i no hi ha una valla, diguéssim, protectora al voltant, amb la qual cosa doncs, hi ha un cert risc de que algun doncs, infant surti del parc i al voltant doncs, hi ha circulació de vehicles. Per tant, el que li voldria demanar és que estudiïn la possibilitat de posar aquesta petita tanca protectora per evitar doncs, que hi pugui haver algun accident al respecte. En tot cas, només rectificar-li, aquest és un tema que correspon al regidor de Medi Ambient, perquè tot el tema de parcs i jardins i jocs infantils correspon al senyor Albert Camps. No sé si vol fer algun comentari, senyor Camps. Sí, ja s'han fet algunes actuacions en aquesta zona de jocs, també parlant amb els representants de les entitats veïnals, i una de les peticions, que és aquesta d'instal·lar la tanca, doncs els serveis tècnics hi estan treballant, doncs a la mesura que sigui possible es col·locarà. Moltes gràcies. Davant. Sí, ara sí que és pel senyor Camps, segur, perquè doncs és també sobre el tema de l'arbrat i no em moc del barri del Lledoner. També doncs, a la mateixa plaça Jaume I hi ha queixes i ho he pogut constatar personalment, que hi ha alguns arbres que estan morts, alguns que s'han doncs, deslligat de la guia que els mena en el creixement, i el que els hi voldria demanar també és doncs, que estudiïn doncs, o que mirin si aquests arbres s'han de retirar o s'han de substituir per uns altres si no estan en un estat òptim. Moltes gràcies, senyor Camps. Bé, prenem nota, vull dir, s'han fet actuacions també en matèria d'arbrat a la plaça Jaume I i en tot cas doncs, traslladarem els tècnics municipals perquè facin vellin pel bon estat de l'arbrat a la plaça. Moltes gràcies, endavant. Sí, seguint amb el tema de l'arbrat i seguint amb el tema del barri del Lledoner, el carrer Girona, diguéssim, en la seva part transversal entre el primer marquès de les Franqueses i Frederic Mompou, hi ha uns quants arbres que estan, diguéssim, a sobre d'una terrassa d'un bar, no sé si dir el nom del bar per no fer publicitat, però en tot cas aquests arbres, diguéssim, que en aquesta època, jo diria que és en aquesta època estival, desprenen bastanta resina, i aquesta resina, doncs, a part de ser molesta per la gent doncs, que està a la terrassa del bar, queda enganxada al terra, resulta bastant enganxosa, i algú, doncs, diguéssim, hi queda adherit i pot doncs, caure. Per tant, jo també els hi pregaria, a part aquests mateixos arbres, diguéssim que són especialment molestos, perquè a part tenen pugor que mentre doncs, la gent està a la terrassa del bar doncs, va caient, i per tant és certament molest també doncs, si poden posar remei. Bé. Senyor Camps, en tot cas segurament primer hi havia els arbres i després la terrassa, no? Sí, endavant. No, en tot cas, vull dir, hi ha un procediment fàcil, no? Que és el de posar-se en contacte amb l'Ajuntament i a partir d'aquí doncs, s'actua. No? Per tant, també el que s'ha de traslladar als ciutadans és que aquests temes que em comenta tan puntuals, vull dir, a través dels canals que tenim, doncs es fan les tasques que calguin. No? Però bé, val. Molt bé. Següent. Sí, en tot cas, permeti'ns que l'oposició siguem un canal més a l'hora de fer arribar aquests pregs a l'equip de govern. Per últim, i segueixo amb els arbres del barri del Lledoner, a la placeta que hi ha doncs, a la travessia del Lledoner, davant d'un altre bar-restaurant, en aquest cas, una altra terrassa, no sé si primer hi havia la terrassa o primer el bar, però en tot cas les dues coses coexisteixen, hi ha uns arbres que tenen branques bastant pesades, no sé si és perquè no s'han esporgat o no s'han podat, però aquestes branques, degut al pes, es trenquen i cauen, i allà hi ha una terrassa, per tant també els hi pregaria que s'ho mirin, perquè també pot haver un cert risc. Endavant. Bé, agafem la petició i jo només a comentar-li que a la ciutat en aquest moment tenim 19.000 arbres. Vostè m'està parlant d'uns, però... I per tant, els arbres jo penso que en quantitat i en qualitat, doncs jo penso que som una ciutat que podem estar orgullosos de la qualitat del nostre arbrat que tenim, no? No fa gaire la primavera, aquesta primavera, no? Jo penso que hem pogut veure doncs, com en una època doncs, que també ha acompanyat el temps, doncs, com la ciutat amb la quantitat de tilers que tenim, una opció d'arbre o gincos, no? Jo penso que la ciutat
està doncs, guanyant en qualitat amb el tema de l'arbrat. I això és també gràcies a una feina que estan fent els tècnics municipals també en uns moments econòmicament complexos. No? O, per exemple, l'opció que fem ara a les obres del carrer Girona, no? On hi haurà 150 arbres nous. No? N'hi havia 5, n'hi haurà 150. Aquesta és l'opció i, en tot cas, tots aquests temes que planteja s'han doncs, d'anar resolent dins la feina quotidiana i a la mesura doncs, de les possibilitats que tinguem. Però sí que volia destacar doncs, que mirant enrere els parcs, els carrers de la ciutat, doncs, jo penso que el verd li és un element de qualitat. En tot cas, només afegir que dels 1900, dels 19.000 arbres que assenyalava el senyor Camps, com a qualsevol ciutat que tingui un volum d'arbres com el que tenim, un 10% aproximadament, efectivament, té algun problema, ens passa també a l'espècie humana, un 10% té algun problema, problemes de salut, problemes de manteniment i a vegades també problemes que fan que aquests arbres provoquen en el mateix paviment de la ciutat o bé doncs, en els elements que hi ha de forma soterrània, l'enllumenat, el gas, i per tant, efectivament, els arbres que són uns éssers vius de la ciutat han de tenir una gestió, un manteniment i una actitud permanent de revisió a l'entorn dels seus efectes, per suposat. Endavant. Alguna altra pregunta? No? Ara obriríem el torn d'expressió de la gent que ens acompanya. En primer lloc, un segon, hi ha un ordre. En primer lloc, li demanaríem a la gent que representa l'Associació de Professionals de la Comunicació del Vallès Oriental, però abans d'obrir aquest torn sí que m'agradaria acomiadar el senyor interventor i la senyora secretària. El senyor interventor l'acomiado, com és preceptiu, fins al ple del mes de setembre, però a la senyora secretària l'acomiadem fins algun altre dia, però no en el ple municipal com a secretària. La senyora secretària, la senyora Àngels Badia, va presentar la seva renúncia com a secretària. S'ha fet ja el procés de substitució, tindrem nova secretària a partir de finals del mes d'agost. Jo voldria fer constar en acte l'agraïment per la feina que ha fet com a secretari d'aquesta corporació durant aquests 5 anys. Feina que ha culminat un procés de compromís de la senyora Badia amb aquest ajuntament que va començar l'any 76. Professional d'aquesta casa, ella ha estat una part essencial a l'hora de definir el cos jurídic d'aquest ajuntament. Ho ha fet amb intensitat, ho seguirà fent perquè deixa la secretaria però serà la directora dels serveis jurídics de la casa, però en tot cas voldria simplement agrair la feina de tants anys i especialment la culminació d'aquesta feina amb aquests 5 anys en els que ha tingut el plaer també ben segur de ser secretària de l'Ajuntament. Gràcies senyora Badia per la seva feina, aquí no s'acaba aquesta trajectòria, l'esperem com a directora dels serveis jurídics de la casa. Sí, ens pot deixar.